En una platja rescalfada per l'intens sol tropical de tot el dia, el vell Dimas és a punt de deixar-ho córrer. Maleïdes siguin les llufes del dimoni que els asses. No hi ha manera que piquin. Estic més que fart. Malgrat anar vestit només amb un calçotets, tot el suar d'allò més. Mentre amb una mà aguanta la canya, amb el bocador que porta l'altra s'aixuga les gotes que la regalimen pel front i la descuidada barba. La xafogó a aquestes hores del vespre és molt forta. Potser si ho deixo córrer una estona... Parla per ell mateix, miscacucant els ulls i mirant uns instants la lluna al seu darrere. Com li passa sovint, té la impressió que, en algun lloc, algú se n'està rient d'ell. I si espero a la matinada? És a punt de rendir-se. Però... és que tinc tanta gana. I un altre dia menjant només polpa de coco ja no l'aguanto. Estic sec com un bacallà. S'espanta tocant-se les costelles. A la llunyania en veu com una parella de pelicans, un cop rere l'altre, es capbussen en el mar en calma i cada vegada que surten de l'aigua ho fan satisfets engolint un peix. Li estranya veure'ls a aquella hora quan ja és fosc. Ja em podríeu donar una a mi, aus egoistes. No tots han de ser per vosaltres, que jo també necessito portar-me un bon àpat a la panxa. De sobte, la sort l'acompanya. El fil de pescar es tensa i el seu fort tibar és a punt d'arrencar-li la canya de les mans. Sí, sí! S'aixeca i referma els peus al terra, subjecta amb força la canya i resisteix amb força l'estrabada. I sembla que aquest és gran com una balena. Estira, peixot, estira tant com vulguis que aquest cop no t'escaparàs. Avui toca bona proteïna per sopar, maleïda sigui. Estimat Dimas, mira el que he trobat. Estimat Dimas, estimat Dimas, on ets? On t'has ficat, amic meu? Venint de la platgeta del nord de l'illa, arriba el vell Isaac. Ve tan ràpid com pot, arrossegant un tauló, i amb el poc alè que li queda, crida el seu company. Dimas, Dimas, on ets? El vell Isaac va vestit amb una samarreta de mariner de ratlles blanques i blaves, uns pantalons blancs molt amples que li arriben als genolls i un barret fet amb molta traça amb fulles de palma que té forma de capell de capità pirata. La llarga barba es mou d'un cantó a l'altre, ve donant toms carregant un tronc. Ah, ets aquí! S'apropa una palmera confonent-la amb el seu company. Ha, ha, ha! Se'n riu d'ell mateix en adonar-se de l'equivocació. Disculpi vostè aquest vell xaruc, estimada i encantadora dama de fusta. S'inclina l'Isaac tot fent una reverència a la palmera. A més de no tocar-hi gaire, i veig menys com talpa amb ulleres fosques. I la que ha confós amb el meu il·lustre camarada. Per tots els grans de pus de les rates venjatifes, seràs meu peixot del dimoni. Es baralla mentrestant el vell Dimas estirant amb totes les seves forces de la canya. Dimas! Dimas! Crida tant com pot el vell Isaac, ara a l'esquena del seu amic. Al final l'ha trobat. Dimas! El crida tan fort com pot a cau d'orella. Ah! S'espanta en Dimas. Deixa anar la canya per l'ensurt. Es queda confós, obre els ulls com taronges, en veure que el peix marxa mar endins amb el seu estri de pescar. No, no, no! Reacciona massa tard entrant a l'aigua i perseguint-lo sense èxit. Però has vist que has fet, miserable, ximple, toca campanes! Vell llunàtic i tan oca, m'has deixat sense sopar i el que és pitjor, sense canya per sempre més! S'enfronta el vell Dimas al vell Isaac amb la mirada encesa de fúria. El vell Isaac intenta imaginar-se el que ha passat. Tan curt de vista com és, no ho ha vist bé i no entén l'anús del seu company. Després d'uns segons de desconcert, se li torna a il·luminar la cara. Aixeca el tauló que amb prou feina es pot carregar i el planta davant d'en Dimas. Però mira, no t'has de preocupar, ho veus? Ara, si els meus càlculs no van a... Un moment! Maleït, maleït el que vas! Quantes vegades t'ho ha de dir? No t'entenc de res! Porto l'audífon apagat! Caso amb tot, no veus que no vull que es gastin les piles?
portant-se la mà a l'orella, activa l'aparell que li permet sentir-hi bé. Doncs, això que et deia, ara si els meus càlculs no van errats, ja només ens en manquen dos. Mira quin tauló més fantàstic! Dos més, ja en tindrem prou per fer la balsa que ens permetrà sortir d'aquesta illa. Seràs mamarratxo? Tu et tiras un pet i ja penses que és un tro! Però, com t'ho he de dir? Per ensenyar-me aquesta fusta ronyosa m'ha sabut espantar així? I ara què faré sense canya? I tot perquè no entens que per molts taulons que trobis, si no tenim cap corda, no podrem lligar-los per fer la balsa. Com lligarem les fustes? M'ho pots respondre a això, llunàtic del carai? Jo no puc resoldre encara aquest inconvenient, és veritat, però dona'm temps. Estimat consogre, dona'm temps, que ja veuràs com aviat, ja t'ho dic jo. Intenta convencer-lo l'Isaac. Es tracta de no perdre l'esperança. Maleïda l'hora en què et vaig fer cas. Es retira en Dimas un metre enllà buscant el lloc on té el seu llaç sota l'ombra d'una palmera, però continua protestant. Embarcar-nos en el teu valer i anar a buscar tresors arreu del món? Quin disbarat! No sé com em vas a deixar entabanar. La meva filla, el teu fill i tu sou tots igual de talossos. Mira que entre tots tres em vau fer prendre ben bé el senderi. I ja veus, després de només 15 dies de navegar, té tempesta, té naufragi i té illa del dimoni fora de totes les rutes marineres. I ja fa un any que som aquí, que som la llengua del paràsit Llepacaques. Jo hauria de ser tranquil·lament a casa gaudint de la meva jubilació i no aquí perdut, deixat de la mà de Déu. Després de quedar-se palplantat durant mig minut, sense fer gaire cas del que diu en Dimas, el vell Isaac torna de nou a la càrrega. Però, estimat consogre, bon company i millor amic, no t'ho prenguis així. Cal plantar cara sempre als problemes. Riu. De jovenet ho vaig aprendre. Mira jo, sense veure-hi més enllà d'un pam del nas, i en canvi això no em desanima. Que vaig perdre les ulleres en enfonsar-se el baler? Doncs què farem? Pitjor seria que ens haguéssim fet mal nosaltres. Ara no ens hem de deixar vèncer pels entrebancs i hem de buscar solucions. Jo no em rendiré mai. Mira quants taulons tenim ja. Hem d'afrontar de cara als obstacles. Ja t'ho dic jo, no em rendiré mai, mai, mai em rendiré. Crida alhora que fa un bot i alça el puny. Ja prou, heroi de pacotilla! Crida airat el vell Dimas. No hi ha remei, no ho entens? Ens quedarem aquí perduts el poc que ens resta de vida. No hi ha volta de full, accepta-ho d'una vegada. Només un cervell botarut i curt de gambals com el teu pensaria que amb quatre fustots podrem fer una nau que ens pugui portar a bon port. I a més, on vols anar si no tenim mapes ni brúixola ni res de res necessari per a la navegació? Que vols morir al mig de l'oceà i ser l'aliment dels taurons? Maleït Pere Boter i les seves calderes on bullirem aviat. I ara, deixa'm estar. Mira, veus? Audífon desconnectat. Ja pots xerrar tant com vulguis, que jo faré una becaina a veure si em puc oblidar de les teves ximpleries. Passats uns segons, l'Isaac no es dona per vençut i continua xerrant, tot i que el seu company ja no l'escolta. Ai, Dimas! Ostres, estàs ben fotut, tan enfadat! Si pogués ajudar-te, és clar que... Diu. De sobte, aixeca la mà dreta amb el dit índex estirat. Alhora, li brillen els ulls d'excitació. Té una idea genial.